al camp del Sant Quirze, del Vallès, és un club molt familiar i ara mateix tenim al voltant d'uns 400 jugadors i uns 30-31 equips i aquestes són les nostres instal·lacions. Principalment és que no teníem una megafonia, llavors l'acte que fem més gran nosaltres al club és el dia de la presentació dels equips, en el qual es concentren moltes famílies, totes, més els jugadors, i clar, tot era molt incòmode, teníem que llogar equips externs o amb un altaveu, si no et fallava un dia no s'escoltava a tot arreu i ens donava molta ràbia perquè era un acte que ens ho treballàvem molt la gent del club, a les famílies els hi encantava i clar, ens faltava el tema del so. Llavors va ser dir, parlar amb l'Ajuntament, ens ho vam plantejar i ara estem molt contents perquè aquesta part ja la tenim solventada i amb moltíssimes ganes de poder estrenar-lo, a veure si la Covid ens deixa. Vam fer proves un dia i a part el fem servir quasi cada dia, perquè durant els entrenaments els hi posem música als jugadors, així de fons una miqueta per animar i la veritat que té un so espectacular i ja et dic, amb moltíssimes ganes de poder fer-lo servir i a més ens servirà no només per la presentació en algun partit important o algun altre acte que vulguem fer, tindrem l'eina de la megafonia.